Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada, com estan? Nosaltres ja preparats, així en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Avui anem a parlar, podem dir en general, de les arts marcials, però en concret de la pràctica del taekwondo. Però no la pràctica exclusiva com a art marcial, sinó que a través del club de taekwondo Gandia Safor podem parlar de l'art marcial, però també d'una forma de vida, d'aspectes culturals al voltant, com no, del que és la cuna del taekwondo, com és Corea. Per què parlem d'aquestes qüestions? Perquè ell porta més de 30 anys practicant el taekwondo, és el president i entrenador del club taekwondo La Safor Gandia i ha estat proclamat campió en esta art, campió mundial en taekwondo celebrat en Corea. Estem parlant de Gustavo Díaz. Gustavo, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, un plaer, abans de res, enhorabona per aquests reconeixements. Més de 30 anys, jo suposo que proclamar-se anar a Corea, vindre a casa amb ese bronze en el campionat mundial, en la cuna de taekwondo, suposa que una satisfacció absoluta, no? És meravellós. Simplement classificar-se per a participar a un campionat del món ja és important. Anar a la cuna del taekwondo, poder viure totes les costums, tot el que hem anat aprenent durant aquests 30 anys, sí. Ha sigut pues, meravellós. I damunt, poder estar competitius i estar ahí entre els millors, meravellós. Un somni fer realitat. T'imaginaves els dies previs, t'imaginaves, perquè ara en parlarem, perquè tu vas anar uns dies abans, ara diré més motius, no? Que es ve a parlar un poc d'anar, parlar del taekwondo més allà de l'art marcial, però te veus tu en el pòdium? A veure, en el bronze? Portem molt de treball, portàvem molt de treball fet, portàvem a nivell europeu, estaven agafant uns resultats molt bons. La nostra mestra havia sigut ja campiona del món, estava dirigint-nos molt bé. Pensàvem que podíem estar competitius i estar en les finals, però arribar allí i veure't en les eliminatòries, ja veure't a l'altura de Corea, Iran, que són potències mundials, no ens ho creiem. Però el més bonic d'això és que jo competís en la modalitat de punxe en trio sincronitzat i som tres companys, no? I nosaltres mateixos diem, encara no s'ha acabat, no? Com a dir, estem passant. Sí. Era una mescla de ostres, hem treballat per estar així i ara hem de demostrar que podem estar ahí. I mira, al final vaig dir bé i estem molt contents. Clar, més de 30 anys, tot va començar quan tenies 15 anys i per què? Va ser per casualitat? Jo en 8 anys estava fent halterofília, 5 en dia en misteri, en una granera, en un palo de granera, no? Sí. I he fet futbol, he fet bàsquet, he fet de tot, però als 15 anys els meus germans, són 4 germans, i van començar a fer taekwondo. La primera classe ja m'enganxar, no? Ja vaig dir, això és diferent, això dels arts marcials què és? Veure que, ho he contat moltes vegades en entrevistes, veure que per anar a la dutxa un cinturó major tenia preferència, per exemple, o quan feies combats
amb els companys, que acabaves i tot era una reverència i un, no sé, un companyerisme, això em va omplir molt. Uh-huh. Disciplina dura? Disciplina... és que no estem acostumats, els occidents, així no estem acostumats a allò, no? Quan estàs allí és quan et dones compte de lo senzill que són les coses, quan eres disciplinat, no? Sí. Jo porto, pues, si porto tot aquest temps, he estat mamant tota aquesta disciplina, no? I a més he pogut tinc la sort de, durant aquests 20 anys, poder transmitir-ho als meus alumnes. Per tant, ho he vist, el dia a dia ha sigut, jo no diria com a, que fora dur, sinó ha anat entrant, he anat adquirint-ho, ha anat molt còmodament. De forma natural. De forma molt natural, mm-hmm. Sí. Equilibri, potència, velocitat, control de l'espai, tot això defineix aquesta modalitat que comentaves de Punxé? Ho ha pronunciat bé? Sí, Punxé. Sí, totes aquests principis o aquestes qualitats que aconsegueixes al llarg del temps practicant taekwondo et serveixen tant per al combat com per al Punxé, no? Perquè el tindre equilibri, i per a la vida, sí, perquè el tindre equilibri tant físic com mental és importantíssim, no? Recorde en este campionat, en el campionat d'Europa, que parlàvem en un competidor molt, molt bo alemà, que parlava dels beneficis dels practicants de Punxé. Els practicants de Punxé, la definitiva, el que comentava ell, era que al final, al llarg del camí, tots tenien una bona trajectòria, no? Tant acadèmica com esportiva, no sé, aporta algo més que un simple treball físic. Mm. Des de 2019 vas participar en trio sincronitzat, ho has comentat, durant 7 anys, representant a la Federació Valenciana de Taekwondo, i junt d'altres dos companys de la Comunitat Valenciana, dos campionats d'Espanya 2015-2016, subcampions d'Europa 2015, sèptims en el Campionat del Món de Perú en 2016, recordes aquestes experiències, aquestes emocions experimentades en 2015 i 2016? Les recordé amb molt de carinyo, no? Perquè damunt eren dos companys, dos rivals de València, que sempre ens veiem en les finals, eren rivals directes, i de repente un dels mestres d'ací de València comenta la possibilitat de que es juntaren per a fer un trio sincronitzat amb aquests resultats, no? Però el treball previ va ser meravellós. Poder compartir entrenaments, experiències amb els teus rivals directes va ser meravellós i ho guardo molt de dins, clar. I ja continuen esos èxits, 4 campionats d'Espanya 2018, 2019, per 2021, 22, l'or europeu en la platja en Turquia 2019 i el palmarès continua. Explica'm un poc per a aquelles persones que no controlem poc la dinàmica, no?, d'esta pràctica. Bronze, hem dit abans, en el campionat mundial celebrat en Corea, després d'aconseguir el campionat d'Espanya, i ahir hi ha un rànquing nacional, no?, que és un pas previ per a anar pujant escalons. Hi ha un rànquing nacional que consisteix en 5 copes internacionals oberts, però celebren en Espanya. Ahí has de puntuar per poder eixir a un campionat d'Europa o un campionat del món. I a part està el campionat d'Espanya. Per tant, el més regular és el que al final representa Espanya en el campionat d'Europa o el campionat del món. En aquest cas, és que en novembre farem el campionat d'Europa, sí, i en abril farem el campionat del món. En els dos aconseguirem ser primers del rànquing nacional. Uh-huh. És un treball dur, perquè durant tota la temporada has d'estar viatjant, fent, competint. Claro. Les lesions, quan ja tenim certa edat, i ja que s'ha de cuidar uno molt, i molt de fisio, l'alimentació prou estricta, per poder tindre el cos com en toca condicions, per a l'altura de... per arribar. No? Mm-hmm. I bueno, aconseguiríem en els 2 anys consecutius ser els primers de rànquing,
i guanyarem també els campionats d'Espanya i això ens va portar directament a aquests campionats. Bueno, 2015, Gandia en la gala de l'esport, millor esportista masculí, i ese mateix any la Real Federació Espanyola de Taekwondo, la medalla de bronze al mèrit esportiu. Sempre va bé, no?, que a un li, li reconeguen el treball que fa. Jo, és com una palmadeta en l'esquena. El premi en la gala d'esports de Gandia va ser una sorpresa, em va agradar moltíssim i és un dels premis que porta prova dins, perquè des de menut sempre he seguit les gales. Sí que he somiat alguna vegada, diu, jo podria estar ahí, i sí. Quan veus que estàs entre aquesta gent que pot ser elegida i finalment arribes a la gala amb la teua gent, el teu poble, i no sé, per a mi és 2015 i encara se me posen els pèls de punta, i això que no tinc molt de pèl, però la veritat que va ser molt emocionant i bueno, ho tinc molt present i és un premi que m'agrada molt. I el de la Federació Espanyola pues, ja va ser el broche d'or, no? Clar, és que són els propis companys, no?, d'aventura, podríem dir, dins del sector, que reconeguen que això, hem de dir-ho, generalitzant, no és fàcil que ho facin els mateixos companys. És de veres. Per això mateix ho porto tant, és un premi que el tinc molt present i bueno, intento, pues, això. El vaig gaudir molt en el seu dia i he seguit treballant per a poder continuar gaudint de la competició i de l'esport en general. Competició, esport, i ara en parlarem perquè va més enllà, i a través del club que presidixes estàs demostrant-ho, posant la mirada, no?, en la gent més jove, per a dir-los els beneficis del taekwondo, però el que comporta també, aquest aspecte més cultural. No? Però, abans, clar, trio sincronizado, això vol dir que eres tu i dos més. Exacte. Tu ja has patit també allò de el coincidir tots per a entrenar, i més quan l'entrenadora viu a Madrid. Això com és casa, tot això? Si no tens passió, si no tens passió, és molt complicat. Si no tens una il·lusió, un objectiu, portes la competició dins, és molt complicat. Quasi tots els caps de setmana viatges a Madrid, viatges a Castella-La Mancha. Per cert, estos anys vaig estar federat per Castella-La Mancha per poder competir, que som un de Madrid, un de Castella-La Mancha i jo de València. Per tant, ells, quan es va desfer el meu trio, perquè ja el que he dit, no?, comencem a tindre una edat i potser l'alta competició ja no entra dins dels plans de la gent. Els meus companys van dir que paraven. I estos companys, que eren rivals directes quan competien els de València, me digueren que si podria formar part d'ells, que tenien un projecte important i bonic, i no m'ho vaig pensar, me'n vaig anar amb ells. Què passa? Que el projecte era amb vistes a tindre, amb aspiracions altes, i per a poder arribar a aquests objectius necessitaven la millor, i la millor és Yolanda Ubero, que és l'entrenadora que ens ha portat fins a Goyang, Corea, i gràcies a la seva sabidoria i el nostre esforç, crec que hem arribat a estar ahí entre els millors. En la medalla en la mà. Estem parlant, bueno, ja has fet més d'una vegada referència a allò de l'edat, no?, que arribes a certa edat. Sí. Però et mires enrere, i sobretot a través del teu club de taekwondo, el futur està assegurat? Parlant gent més infantil, sí. N'hi ha bona cantera? A veure, és que jo no veig, a dia d'avui no veig l'esport sense un vincle amb els resultats acadèmics, amb l'alimentació, amb l'educació. Tot això comporta l'art marcial en si, no? Per tant, és el primer que nosaltres al club, des de fa 20 anys, intentem inculcar a qualsevol xiquet que entra per la porta. No? Nosaltres tenim xiquets des dels 4 anys fins a xiquets de 65. Per tant, de vegades estàs parlant amb els de 65 com si parlares en un xiquet de 4 anys, però
tot té un fil conductor i tot té un tot es lliga, no? I nosaltres després de vindre de totes aquestes experiències i de veure com treballen en Corea, de que un xiquet entra en el gimnàs i és ja, com aquell que diu, sopat cap a casa, m'agradaria, a partir d'esta temporada, inculcar aquestes cosetes, no? Que un xiquet puga entrar i que tinga una professional de repàs, dels deures, que puga ajudar-la i que després puga entrar a la sala i que puga fer la seva classe de taekwondo, ja que son pare se'l porta per a casa, no? Amb les tareas fetes. Què comporta això? Que tragues campions, perquè al final estan venint a gust, estan, els pares estan contents i nosaltres tenim l'experiència suficient com per a poder guiar-los a l'alta competició. Però és el més important, l'alta competició. És important. Mira, gràcies a l'alta competició estic així parlant amb tu, no? Sí. Però no ho és tot, no? No hi ha que perdre la son per aquest objectiu, no? Exacte. És disfrutar el camí. Exacte. Però que, i si ve... Que evidentment que sí que hi ha que dir, tinc aquest objectiu, vaig a complir-lo, evidentment. Però quan estigues preparat, quan sàpigues, conegues l'art marcial, quan sàpigues que entengues que no és sols guanyar, no consisteix sols en guanyar, que també el perdre, jo he après moltes vegades més perdent competicions que guanyant-les. Quan les he guanyat és com, bueno, ja he guanyat, anem a una altra. Quan l'he perduda és, què he de fer per a poder millorar? Què ha passat? Sí. Què no ha passat? I te tires dos o tres dies dient, com puc millorar? Aleshores, això és el que jo, en la meva escola, amb els meus monitors, intento inculcar. Ah. Jo no sé si tot aquest plantejament és el que es du a parar del campus d'estiu o això va més enllà del campus d'estiu. És el primer, mira, enguany fem el primer campus d'estiu. Que està a juliol, ja en marxa i agost. Sí. I ja ho vam plantejar d'aquesta manera i ha tingut molta acceptació, no? La meva idea és que este campus s'instaure i que siga un campus referent, no? I que puguen vindre les xiques de Gandia al campus i que siga com a algo habitual i que siga un campus, no sé, en el que isquen els xiques no vagin a passar el rato, no dic que vagin als campus a passar el rato, que n'hi ha molts campus i n'hi ha molts professionals. Però jo crec que en les notes que m'has passat ho s'explica molt bé. Dius, se fomenta, además de las habilidades físicas, psicomotrices, coordinación, equilibrio, fuerza, flexibilidad, etcétera, es de una importancia habilidades sociales, culturales y factores que influyen en la evolución y desarrollo de la persona. Yo creo que eso resumís perfectamente el espíritu del campus d'estiu que posem en marxa i que voleu que siga també pues, un poc la filosofia habitual del club, no? I poder fer ús de les biblioteques de Gandia, poder fer ús de les instal·lacions que hi ha a la ciutat i que es poden... Que moltes vegades pensem, no, com anem a anar així, com anem a anar allà? Estan per a fer ús d'elles, no? Sí. La setmana... Bueno, esta setmana... Ja has tingut un exemple en la biblioteca del Port de l'Estació. Esta setmana vaig anar i va ser super, super agradable. O sigui, ens va atendre Maite, el cognom, no me'n recordo. Bibliotecària Maite. La veritat que meravellosa. Es va fer allà unes diapositives als xiquets, tal. Vaig anar, jo vaig parlar una miqueta amb els xiquets i... Mira, varen gaudir d'un matí i damunt, jo què sé, als xiquets els ensenyes una miqueta totes aquestes coses que són importants. Per cert, estem ja a la recta final del programa. Per cert, en Corea, vull que em digues per què vareu anar 5 dies abans a menjar com un coreà més, a conèixer un poc, però, per cert, els únics europeus en el pòdium de medalles d'aquesta final del món de Corea, no? Comencem per aquest punt. Nosaltres, com t'he comentat abans, l'anar passant les eliminatòries ens era, cada vegada creixíem més, perquè veiem que el treball que portàvem era molt similar als millors del món, que són els coreans, no? I que estàvem a dècimes del primer i del segon.
tot el rato, passant les eliminatòries, estàvem ahí, no? I veiem que en el Campionat d'Europa acabaven de quedar tercers en novembre i veiem que ells se quedaven darrere i nosaltres avançàvem i diem, no pot ser. I al final, no pot ser, no, estàvem sorpresos en el bon sentit. I arribar a la final, no veure, mirar cap arrere, no veure a ningú europeu, veure a Corea, a Iran, veure darrere nosaltres a Estats Units, veure a països asiàtics, americans, tal, i no veure europeus era, ostres, hem fet un bon treball, no? I bueno, en aquest sentit va ser meravellós. El fet d'anar abans era per conèixer el que nosaltres estem intentant inculcar a la gent, no? Entrar a un restaurant coreà, pegar el primer mos i dir, mare meua, el picor que... acabarem 5 dies en la boca, vamos, foc, era foc. És molt picant el menjar d'allí. Havies de dir, cuidao, i així ni tot acabaves molt, molt picant. I en costums, anarem als gimnasos dels mestres referents en el món. Ens atengueren meravellosament, ens obriren les portes per poder entrenar amb ells, estar així fent hores i hores d'entrenament, arribar allí i fer un entrenament de 2-3 hores i acabar de dir com pot ser això que estos seguís en este ritme, no? I estem parlant de que són competidors que estem a nivell mundial, no? I tot això és aprenentatge. Tot això és enriquidor per a poder ara poder transmetre-ho als xiquets, no tan xiquets. I de ben segur que ho agrairan, i tot a través del Club Taekwondo Gandia Safor. Gustavo Díaz, com a president i entrenador del Club Taekwondo Safor Gandia, volíem també tenir una xerrada amb tu per a celebrar ese bronze en el campionat mundial, ni més ni menys que celebrat a Corea. I estos campions el tenim així, a Gandia, i el tenim al seu abast a través del Club Taekwondo. Ja saben, els xiquets, xiquetes, poden aprendre més allà de l'art marcial, aquesta forma de vida, aquests aspectes culturals que comporta, que estan lligats a la pràctica del Taekwondo. Moltes gràcies, enhorabona, i fins una pròxima. I que vagi molt bé el campus d'estiu. Esperem que sí. Moltes gràcies. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final. Ja hem vist, ens agrada fer-nos ressò de l'esforç que suposa, com és este cas, gent que està ahí, com és Gustavo, i que ve de Corea amb una medalla de bronze i ho vol compartir així, amb qui vulgui. Posem ja el punt i final a este temps de magazín. Gràcies per estar ahí. Nosaltres ens esperem així, en l'Hotel RH Bairén, fins que comence el pròxim programa. Desitgem aquest moment, esperem que vostès també. Gràcies. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.